Terra Foodtech és una marca d'autoclaus per elaborar plats preparats i conserves, que neix de la mà de Raiva, una empresa familiar fundada pel meu pare el 1976. Des d'aquí portem el disseny, la fabricació, la logística i el suport tècnic de tots els nostres equips. Amb les autoclaus de Terra Foodtech podem cuinar, pasteuritzar i esterilitzar en un mateix equip tot tipus de plats preparats i conserves i amb tot tipus d'envasos. Terra Foodtech és molt més que un fabricant d'autoclaus. Oferim acompanyament tècnic, legal i alimentari per a la indústria. Emprenedors i xefs que vulguin elaborar els seus propis plats preparats o conserves. També oferim solucions a mida i servei tècnic postventa. Actualment, estem expandint-nos internacionalment per convertir-nos en un referent en el món de la producció de conserves.